Si us agrada el salmorejo, heu de provar aquest. Necessitarem 300 grams de remolatxa. Si no la voleu bullir, la podeu comprar cuita. També necessitem 700 grams de tomàquets madurs, una llesca de pa de pagès, mig gra d'all, 30 ml de vinagre de xerès, 50 ml d'oli d'oliva, sal i 150 ml d'aigua mineral o filtrada. Comencem rentant bé les remolatxes i les bullim 30 o 40 minuts. Una vegada fredes, les pelem i les tallem a trossos. Rentem els tomàquets i també els tallem. Retirem la crosta del pa i l'esmicolem amb els dits. En necessitem uns 40 grams. En el vas de la batedora o robot posem la remolatxa, el tomàquet, afegim el mig gra d'all, el pa esmicolat, l'oli, el vinagre, la sal i l'aigua. Ho triturem durant 3 o 4 minuts a màxima potència. El passem per al colador xinès i, si cal, rectifiquem de sal i vinagre. I ja el tenim. Ara només cal deixar-lo a la nevera i servir-lo ben fresquet. Tal com podeu veure, té un color preciós i un sorprenent gust avellutat i refrescant. Us el recomanem, segur que us agradarà. I no marxeu sense donar-nos un like i subscriviu-vos, així ajudeu a créixer el nostre canal i rebreu un avís quan publiquem noves receptes.